Més d'un centenar de persones tallen durant uns 20 minuts la Rambla d'Ègara a l'alçada del Cap Rambla en defensa de la sanitat pública i per a la reobertura presencial dels centres d'atenció primària. Els manifestants reclamen més recursos per finançar les mancances que han quedat al descobert durant la pandèmia. A Terrassa, l'històric activista social del barri de les Arenes, Pablo Gómez, rep la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa amb un homenatge per la seva trajectòria i dedicació a la lluita veïnal. El consistori li reconeix el seu esperit de solidaritat i de cooperació i la seva implicació durant gairebé 50 anys en el teixit associatiu del barri. Amb 86 anys, encara participa en els afers veïnals i no ha desaprofitat l'oportunitat per demanar a l'Ajuntament un monument en record a les víctimes de les riuades del 62. El director de cinema Antoni Verdaguer estrena al Cinema Catalunya un documental dedicat a l'exalcalde de Terrassa, Manuel Royes, que va ser-hi al càrrec durant 23 anys. El treball inclou mitja dotzena d'intervencions de persones vinculades a l'exalcalde socialista. Què tal? Benvinguts. Marea Blanca i els col·lectius que defensen la sanitat pública han organitzat avui una mobilització reivindicativa arreu de Catalunya, també a la nostra comarca. Els professionals dels centres de salut i Marea Blanca insisteixen en que calen avançar per millorar l'atenció primària, molt afectada durant la pandèmia. Més d'un centenar de persones s'han tallat aquest dimecres al matí durant uns 20 minuts la Rambla d'Ègara, a l'alçada del Cap Rambla, en defensa de la sanitat pública i per a la reobertura presencial dels centres d'atenció primària. Els manifestants que han estat concentrats davant el centre sanitari que gestiona Mútua reclamen més recursos per finançar les mancances en l'atenció primària que diuen han quedat al descobert durant la pandèmia. Que volem que es destini el 25% a l'atenció primària, que no pot ser que les persones, sobretot cròniques i amb malalties cròniques, no tinguin el seu metge de referència, la seva infermera de referència, i hagin d'anar sempre d'urgències. Si no es finança bé la nostra atenció primària, els metges i les infermeres se'n van o a la resta d'Espanya, que cobren més, o a l'estranger. Quan un té mal de panxa i té molt mal de panxa, no li val que li donguin visita per dintre d'un mes, li val que s'ho mirin ara i li diguin què té de fer. Entre els manifestants, molts veïns convocats per la Confederació d'Associacions Veïnals, però també professionals de la sanitat i representants dels partits polítics que hi han donat suport. La jornada de protesta ha estat convocada per diferents entitats i plataformes en defensa de la sanitat, com Marea Blanca, que han fet una quarantena d'actes i concentracions similars arreu de Catalunya. Amb el lema Més que mai sanitat pública, sí o sí atenció primària, la plataforma continua defensant la millora de la sanitat pública i l'atenció primària com a sosteniment d'un servei públic universal i de qualitat. La protesta ha seguit amb la vall fins a arribar a l'Ajuntament. Aquí s'ha reivindicat que Mútua Terrassa passi a ser 100% pública. Una proposta que l'entitat ja va presentar en el ple de maig i que no va prosperar en no obtenir el suport dels principals grups. Hem de seguir parlant de protestes. Una concentració a la plaça Sant Roc de Sabadell, convocada per la secció sindical de la Coordinadora Obrera Sindical, s'ha mobilitzat en contra de la política de les externalitzacions a l'Ajuntament de la ciutat. Aquest dimarts, mentre es debatia el ple municipal extraordinari i l'aprovació de l'externalització de la gestió d'alguns impostos municipals, la secció sindical de la Coordinadora Obrera Sindical de l'Ajuntament de Sabadell es manifestava davant l'edifici municipal per evitar-ho. Des de l'organització els preocupa el què passarà amb la plantilla afectada i com afectarà a tots els veïns i veïnes de Sabadell. Llavors, estem aquí perquè pensem que tindrà repercussió la plantilla, no està definit com afectarà les treballadores i els treballadors, i a més, a nivell ciutadà tindrà una repercussió molt gran perquè deixarem de recaptar els impostos i deixarem de poder fer les inspeccions, per exemple, a les grans empreses per tenir el control del pagament d'aquests impostos. Amb l'externalització, els impostos es deixaran de recaptar directament per l'Ajuntament i la Diputació es quedarà amb un percentatge que variarà en funció del tipus de tribut a banda d'una taxa fixa anual per assumir la gestió.
A l'acte, celebrat a la plaça Sant Roc davant de l'Ajuntament de Sabadell, la secció sindical COS ha llegit un manifest per defensar la seva posició. Asseguren que com a ciutadans de Sabadell no volen perdre la capacitat econòmica que li dona a la ciutat el fet de tenir el control directe sobre els impostos i amb ella l'atenció personalitzada que se li dona als contribuents. Denuncien que si la gestió passa a mans de la Diputació de Barcelona, una de les més riques segons el sindicat, l'Ajuntament de Sabadell passarà a demanar bestretes per poder gestionar la ciutat econòmicament. I atenció a aquesta dada, Creu Roja va incrementar d'un 168% l'activitat durant l'any passat per lluitar contra la pobresa provocada per la crisi de la pandèmia. Una de les tasques més destacades de Creu Roja ha estat l'acompanyament emocional que s'ha fet a les famílies en risc d'exclusió. El 2020 ha estat l'any de major dispositiu d'acció humanitària de la Creu Roja de la història de l'entitat. Garantir l'atenció a les persones més vulnerables durant la pandèmia ha estat l'objectiu. L'exercici a Terrassa s'ha tancat amb un increment del 168% de l'activitat, que s'ha concentrat en programes de salut i de lluita contra la pobresa i l'exclusió social. 62.238 persones han estat les beneficiàries, 34.600 més que el 2019. Serà recordat, com comentàvem, com a un any realment important, realment difícil, però al mateix temps serà recordat com una fita que vam assolir, tant a nivell d'entitat com a nivell de voluntariat com a nivell de ciutat. Penso que hem aconseguit que ningú quedés enrere, que ningú quedés oblidat i que tothom rebés l'ajuda i el suport que en un moment determinat va necessitar. Entre les accions de resposta a l'emergència destaquen les 524 visites de seguiment a persones grans, soles o vulnerables, l'entrega de més de 3.400 targetes d'alimentació, la distribució de 60.500 mascaretes o l'obertura de dos dispositius per a persones sense llar. També destaca l'acompanyament emocional realitzat per un equip de psicòlegs i el suport per corregir la bretxa digital. Totes aquestes accions s'han fet gràcies al suport de 623 persones voluntàries i 7.808 sòcies. L'Ajuntament de Terrassa atorgarà aquest 2021 una subvenció de més d'un milió d'euros a Creu Roja, gairebé el doble que el 2020. Atenció, conductors. Aquest dijous, 1 de juliol, es posen en marxa les noves àrees de vianants, una mesura que suposarà un canvi important en la mobilitat de la ciutat de Terrassa. No es fa per fases, com s'havia previst inicialment, sinó tot de cop. Per cada àrea només podran circular els vehicles amb el distintiu del color corresponent, bàsicament residents i usuaris de garatges. Un dels canvis notoris, o més notoris, és la nova àrea de vianants del passeig Comte d'Ègara. En aquest sentit, el vial nord queda restringit només per a garatges i residents per donar certa continuïtat a la ruta dels vianants des de la plaça Vella fins a la Casa Bauman. El trànsit passarà només pel vial sud, que canvia de sentit a banda de suprimir-se els aparcaments. Per avisar els conductors de tots aquests canvis, ja és apreciable, com poden veure en aquestes imatges, la senyalització horitzontal a la zona del passeig amb les limitacions i restriccions derivades per aquesta actuació que afecta a la mobilitat. Terrassa ha lliurat la medalla d'honor de la ciutat a Pablo Gómez Ramírez en reconeixement als seus mèrits pel seu esperit de solidaritat i de cooperació i la seva implicació durant prop de mig segle en el teixit associatiu del barri de les Arenes. L'acte solemne s'ha dut a terme aquest dimarts al Saló de Plens. L'històric activista social del barri de les Arenes, Pablo Gómez, ha rebut la medalla d'honor de la ciutat i un merescut homenatge per la seva trajectòria i dedicació a la lluita veïnal. L'acte ha tingut lloc al Teatre Principal, un espai més idoni per la distància social que l'habitual Saló de Plens. El consistori la reconeix a Gómez el seu esperit de solidaritat i de cooperació i la seva implicació durant gairebé 50 anys en el teixit associatiu del barri. Estoy un poco nervioso. Agradezco vuestra presencia y quiero daros las gracias. Todas las entidades que han hecho que este acto sea posible, como Amis de Ferran, asociaciones de vecinos, la Mutualidad de las Arenas, la Comisión de las Rieras, Niños Desaparecidos, etcétera. Sobre todo, quiero dar las gracias a mi familia,
especialmente a mi compañera. Gracias, María, por tu apoyo. Pablo Gómez va néixer el 1935 a Santa Cruz de Mudela, Ciudad Real, i als 13 anys va arribar a Terrassa. De seguida es va embrancar amb els afers d'un barri en construcció. Va fundar el Club de Futbol de les Arenes, va promoure la Festa Major del barri, va posar en marxa una escola d'adults, es va implicar en l'associació de veïns i va impulsar la construcció del seu local. En Pablo, com tots els altres, va consagrar tots els seus deures els dissabtes i diumenges. Formava part de l'equip impulsor, portava el control de les despeses, dirigia, supervisava les obres i s'encarregava d'adquirir material i portava constància de les hores que cada treballador hi dedicava. Si aneu al centre social, hi ha un manuscrit on diu Antonio Pérez, tantes hores, tantes hores. Això era... Més endavant va crear la Mutualitat de les Arenes i de la seva tenacitat en va sorgir l'actual Comissió de Rieres. Gómez, que amb 86 anys encara participa en els afers veïnals, no ha desaprofitat l'oportunitat per demanar a l'Ajuntament un monument en record de les víctimes de les riuades del 62. Demanda que ha estat resposta pel mateix alcalde. Estem treballant per impulsar el projecte d'un nou monument en homenatge i memòria a les víctimes de la riuada del 1962. Un projecte que tan bon punt tinguem les bases preparades, caldrà compartir, caldrà treballar, sens dubte, amb la participació i amb la implicació de les entitats veïnals per tal d'aconseguir fer-lo realitat l'any que ve, el 2022, quan es compleixin els 60 anys de la riuada. En reconeixement a la seva tasca, el 1995 ja va ser nomenat terrassenc de l'any pel Centre Cultural al Social. Com ja han pogut veure i escoltar, aquest acte es va fer acte solemne al Teatre Principal. El cineasta local, Antoni Verdaguer, ha estrenat aquest dimarts al Cinema Catalunya de Terrassa un nou documental centrat en la figura de l'exalcalde Manuel Royes. El nou treball arriba després de les produccions sobre el dibuixant Eddy i el músic Miquel Ferrer. El proper el dedicarà a la poetessa Marta Passarrodona. Feliu Formosa, el dibuixant Eddy, Miquel Ferrer i ara Manuel Royes. El director de cinema, Antoni Verdaguer, ha estrenat el quart documental de la sèrie Terrassenques, Terrassencs, un homenatge a personalitats de projecció pública i dilatada trajectòria. De fet, havia de ser el primer, amb estrena prevista pel 2019, coincidint amb els 40 anys dels ajuntaments democràtics. A diferència dels altres tres, en aquest, Antoni Verdaguer s'ha encarregat només del guió i de fer l'entrevista, mentre que la realització ha anat a càrrec de Santi Ortiz. La presentació del documental s'ha fet al Cinema Catalunya amb la destacada presència d'exregidors socialistes i càrrecs de confiança de Royes. Tampoc s'han volgut perdre la cita els exalcaldes Alfredo Vega i Pere Navarro, que també hi ha anat en condició de president del Consorci de la Zona Franca, patrocinador del documental. Es tracta d'una cinta partint d'una llarga entrevista a Royes que repassa la seva trajectòria. El treball inclou mitja dotzena d'intervencions de persones vinculades a l'exalcalde. No, i sobretot quan la persona que tens a davant i entrevistes doncs té la facilitat per recordar i per explicar coses. No? Home, de fet, l'entrevista original crec que dura més de 2 hores i el documental només dura 1 hora i hi ha intervencions doncs, de gent, hi ha 5 o 6 intervencions puntuals, però bueno, s'ha intentat que almenys el més significatiu quedi reflectit. Vam canviar la manera de governar la ciutat, vam buscar solucions als problemes que hi havia i en vam anar aprenent, perquè, entre altres coses, nosaltres no havíem trepitjat mai un ajuntament. I quan dic nosaltres, vull dir tots nosaltres, no, els que estàvem al govern, els que estàvem a l'oposició. I hi vam posar il·lusió, ganes de tirar endavant, i penso que ens en vam sortir. Home, jo el definiria com la gran transformació de la ciutat. Jo el definiria, ho vam dir alguna vegada, no? De la ciutat gris a la ciutat verda, i és evident. De la ciutat gris a la ciutat verda i, a més, la ciutat amb oportunitats. Això va ser l'etapa de l'alcaldia del Manuel Royes. Antoni Verdaguer ja té fet un 5è documental dedicat a Marta Passarrodona, que es podria estrenar al setembre. Ara està treballant en el de l'oncòleg Jordi Estapé i ja té gravades entrevistes a Jan Baca, Joan Carles Francino, El Suri i Antoni Pedrós. Per més endavant ja pensa en Francesc Abad, Jaume Cabré, Antoni Miralda i un específic sobre el jazz. Fundar o ajudar a fundar el Front Obrer de Catalunya. A la projecció d'aquest documental també estaven convidats tots els alcaldes que han ocupat el càrrec després de Royes. Ballart, però, no va poder assistir perquè estava presidint el lliurament de la medalla d'honor de la ciutat a Pablo González.
Qui s'hi va assistir, com ja també hem pogut veure, va ser Pere Navarro, actual delegat del govern de la Zona Franca, el qual feia aquesta crítica dels dos anys de mandat del govern actual a Terrassa, el qual va desbancar en el poder els socialistes. És evident que jo el que noto és que la ciutat de Terrassa està perdent moltes oportunitats i que aquestes oportunitats no les perd només el govern municipal, les perden el conjunt dels ciutadans i les ciutadanes. Però bueno, esperem que això pugui canviar després de la segona part d'aquest mandat i puguem tenir, diguem-ne, un govern municipal que pensi en els terrassencs i les terrassenques i no només en perpetuar-se. El grup d'enginyeria de Sabadell, IDP, ha finalitzat ja les obres de reurbanització del port de la Savina, a Formentera. El grup sabadellenc s'ha encarregat de condicionar els vials i les zones de vianants en l'accés al port. Es tracta d'un projecte promogut per l'Autoritat Portuària de Balears i que ha tingut un pressupost de 7 milions d'euros. IDP s'ha responsabilitzat del condicionament dels vials i les zones de vianants en l'accés a la infraestructura. La companyia ha intervingut en el moll de passatgers, la zona de Ponent, el passeig de vianants, el passeig de la Marina, el moll comercial i el moll dels pescadors. L'empresa sabadellenca ha redactat el projecte per condicionar el port mitjançant una tecnologia que actualment s'està aplicant a diversos projectes, tant a nivell nacional com internacional. La Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dimarts la presentació del llibre Itineraris de Natura pels voltants de Terrassa, d'Àngel Manuel Hernández, Antoni Comella i Albert Masó. L'acte ha estat organitzat per la Fundació Torre del Palau. La guia compta amb el suport de l'àrea de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa i també de l'Ajuntament de Viladecavalls. Consta de 224 pàgines i té un preu de 23 euros. Dos dels seus autors, Àngel Manuel Hernández i Antoni Comella, són membres de la secció de Ciències del Centre Excursionista de Terrassa. De la seva banda, el popular escalador sabadellenc Albert Masó García ha elaborat els mapes. Però no cal ser savi per seguir aquests itineraris. Segueixen les cloendes dels campionats de Catalunya de waterpolo en categories formatives. Aquest passat cap de setmana va ser el torn en l'apartat Benjamí, competició que es va celebrar a la piscina municipal de Montjuïc de Barcelona. Els dos equips del Club Natació Terrassa no van poder ocupar places de podi. El femení va finalitzar cinquè, després de creuar-se en quarts de final contra el conjunt que va esdevenir campió, l'Horta. El quadre dirigit per Dita Covacho i Ivan Sánchez va perdre per 6-4. Les victòries posteriors davant el Sant Andreu i el Mataró van permetre a les agarenques acabar cinquenes. Al seu torn, l'equip benjamí masculí del Club Natació Terrassa va finalitzar setè. Després de superar la ronda de vuitens, el conjunt de Covacho i Sánchez va perdre també contra l'Horta, resultat que el va dirigir a jugar per les places compreses entre la cinquena i la vuitena. Tot i no assolir podi, el més important era competir i gaudir en una temporada atípica. Crec que el maco que té aquest esport són jornades com aquestes, no? Unes jornades dels més petitons de waterpolo, unes jornades on estarem tot el dia aquí competint en aquestes magnífiques instal·lacions del Club Natació Montjuïc, on venim sobretot després d'aquests any i mig tan dur de pandèmia, on sobretot han patit molt les categories més petites, sense poder entrenar, sense poder competir, poder vindre aquí és tot un luxe. I respecte al campionat, doncs res, venim a disfrutar, venim a passar-nos-ho bé. La Festa Major de Terrassa arrenca aquest proper divendres i, entretant, Sant Cugat del Vallès ha tancat 5 dies de Festa Major de retrobament. Amb el retorn dels actes als carrers, després que l'any passat s'hagués de cancel·lar per la pandèmia, la ciutadania ha encarat amb moltes ganes la festa grossa de la ciutat. Dos castells de foc simultanis, des de punts diferents de la ciutat, han servit per tancar 5 dies de Festa Major de Sant Cugat del Vallès. Després d'un cap de setmana amb molta festa als carrers, dilluns han estat protagonistes les activitats familiars, però també la reivindicació de la identitat de gènere i l'orientació sexual, amb els actes del Dia de l'Orgull LGTBI i la presentació dels 50 anys del Sant Cugat femení de futbol. I a la nit, música, habaneres amb els nois de l'eixida, el poni pisador i la bogeria de les cançons de la banda de rock festiu Búhos.
I dimarts, l'últim dia de Festa Grossa, que enguany ha coincidit amb Sant Pere, ha començat ben d'hora amb les albades i amb la música d'arrel de Sant Cugat. A la tarda, una xerrada sobre el vi que bevien els monjos ha donat pas després a la missa de Sant Pere, a la mostra d'entremesos i al tradicional ball del Bano i el Ram, el Paga-li Joan. La gent tenia moltes ganes de Festa Major, portava molts mesos que havíem deixat de fer moltes coses, coses que ens estimem i que ens agrada molt de fer, i per tant aquesta està la Festa Major del retrobament i de les emocions, que més enllà d'un lema, realment era això, no? La sensació de poder tornar al carrer, a les places, després de molt de temps. Per tant, molt contentes, molt satisfetes i cansades, però molt contentes. Una festa del retrobament que també ha comptat amb dansa, teatre, acrobàcies i amb el també tradicional Castell de Focs com a fi de festa, que enguany s'ha repartit perquè es pogués veure des de més punts de la ciutat. La programació cultural d'aquest estiu a Sabadell, que inclou circ, òpera, música i cinema, entre d'altres, és variada i per a tots els públics. Té un caràcter marcadament social i pretén que tots els ciutadans tinguin ofertes culturals a prop de casa. Circ, òpera, música, cinema i espectacles familiars són només alguns exemples de la programació cultural d'estiu que hi ha preparada per la ciutat de Sabadell. Una programació per tots els públics i repartida per tota la ciutat, a més de gratuïta i descentralitzada, que té la voluntat que tota la població tingui oferta cultural a prop de casa. Els espectacles es faran als patis de Calastruc, del Casal Pere IV, del Museu d'Art i de quatre escoles de la ciutat. Els espais, doncs, continuen sent majoritàriament a l'aire lliure i estan pensats per les activitats que han d'acollir. Enguany, els aforaments s'amplien ja que la normativa actual ho permet. Tot i això, no superaran en cap cas el 70% i totes les activitats seran amb el públic assegut per evitar així aglomeracions i interaccions entre persones de diferents bombolles de convivència. La programació arrencarà el dijous 1 de juliol i es mantindrà amb una oferta variada per tot tipus de gustos fins al 31 del mateix mes. Tot un mes, doncs, on la cultura lluirà per Sabadell i captarà l'atenció de sabadellencs i sabadellenques arreu de la ciutat. I acabem fent-nos ressò d'un jove talent, el de Lamar Pérez. Té només 16 anys, toca el piano i el violí. S'està preparant per aprendre a tocar la guitarra i per fer el grau professional de piano. Tot això malgrat la deficiència visual que pateix. Lamar té 16 anys i és invident. La ceguesa, però, no ha estat impediment perquè pugui aprendre a tocar dos instruments, el piano i el violí. Es va interessar per la música de ben petita i més tard va començar a estudiar piano, primer a l'aula de música i després al SEM, ja amb els estudis de llenguatge musical. És una energia que quan toco em serveix per desfogar-me. Busco melodies per quan estic, per exemple, trista o contenta, i així em desfogo al meu gust, al meu aire. I cantar també m'ajuda molt a desfogar-me, perquè, bueno, per quan no tinc els instruments a mà, doncs també em va bé cantar i em desfogo una mica. Quan era petita ella jugava i després anava a la casa de la iaia que tenia un piano, i perquè la tieta tocava música, i començava com jugant, sempre com jugant, una cosa així, i ja vam veure que l'agradava, perquè li donava classe, així, en família, i sí. I vam veure que sí, van agafar i la van apuntar. Després de 3 anys estudiant llenguatge, la Mar es prepara per presentar-se a les proves de grau professional de piano. Fa 3 anys també va començar a estudiar violí i assegura que aviat s'atrevirà amb la guitarra. El SEM veu en la Mar amb molt talent i constància que li permetran arribar musicalment allà on ella vulgui. L'escola adapta els continguts a les classes per facilitar el seu aprenentatge. Fan servir un programa de llenguatge musical desenvolupat per l'ONCE. L'escola ha estat sempre oberta a adaptar-nos a qualsevol cosa que ella necessiti. A vegades el que és difícil és trobar professionals que no tinguin por, perquè també és una cosa molt desconeguda, no? Els que ho fem no ho hem fet moltes vegades mai, però has d'estar obert a provar coses amb ella, i la cosa que demanem als professors és que tingueu la mirada oberta, en el sentit de que ella també ens va guiant molt cap a on hem d'anar. Jo podria haver après abans el llenguatge i hagués sigut molt més fàcil per mi, perquè tot i que el llenguatge en brall té tela, perquè són els punts són tots iguals, o sigui que es confong igualment, però m'ajuda perquè ara que sé llenguatge, doncs sé on són els acords, quins acords hi ha. Nosaltres fem és aquest suport al professorat, que ens assessora, ens diu, mira, ella ha d'adoptar aquesta postura, aquesta, perquè després no derivi en vicis que llavors costa més de treure, no? Perquè després ella, quan ja ho interioritza, doncs ja ho fa ella sola, però amb aquests
primers moments doncs, hem d'estar una mica a sobre. Aquest cap de setmana, la Mar ha participat telemàticament a la 15a edició del concert Música a les mans, organitzat per l'ONCE per a estudiants cecs o amb alguna discapacitat visual. Ho deixem aquí, amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé, a reveure.